deixant posades les llums de Nadal i a casa ja les heu posat? Jo encara no. Jo sí. Doncs amb aquesta cançó que us interpretarem tota l'escola i el sí veureu que moltes ja les han posades. I a més, algunes se'ls hi ha fos. Amb tots vosaltres, la bombeta de Nadal de Begoña Marí.